Primer de tot, gràcies per estar aquí. En primer lloc, vull agrair també al doctor Ricard Pujol Borrell les seves amables paraules i els seus ànims, això sempre inspira confiança. També gràcies al comitè científic de l'ICS pel seu recolzament i per la seva confiança. Jo, contràriament al doctor Viñoles, el que faré és començar descrivint una mica la trajectòria, fent una part de... És ben curiós que el doctor Viñoles i jo som de la mateixa promoció de l'Hospital Clínic. Vam acabar l'any 86 i ens trobem 25 anys després en una cerimònia com aquesta. Com a mínim és anecdòtic. Nosaltres vam començar la nostra recerca a principis dels anys 90. Jo m'incorporo a Girona, venint de l'Hospital de Bellvitge, amb una trajectòria atzarosa, com a mínim, que és llarg d'explicar. I en aquest moment serem dos, el doctor Ricard i jo, i ens plantegem quines preguntes volem respondre. No? Com només seran dos, doncs, després de l'assistència, ja cap a les 4 o les 5 de la tarda, encara es queden fins a les 4 o les 5 de la tarda, perquè ara poca gent es queda fins tan tard, doncs es plantejaven, bueno, preguntes que ens volíem respondre. No? Fixeu-vos si érem bojos en aquell moment, perquè l'única estructura que teníem de recerca en l'hospital era la biblioteca. L'única estructura que teníem que s'assemblava una mica a recerca, no hi ha cap laboratori de recerca, sinó que era la biblioteca. I érem tan bojos que ens repartíem totes les revistes de la biblioteca, que no eren poques, entre tots dos, per revisar-nos els articles que podíem arribar a comentar en la nostra sessió bibliogràfica interna. Jo crec que això només es pot fer a un cert Sainz, perquè actualment realment és de bojos. I una de les preguntes que ens vam voler respondre és, donada aquesta prevalència tan important de diabetes, aquí veieu les projeccions del 2000 al 2010, i aquí veieu les projeccions del 2002 fins al 2030, és que el nostre genoma està malalt? Sí, realment els nostres gens estan dissenyats per aquest augment de malaltia metabòlica, d'obesitat i diabetes tipus 2, i amb l'augment de mortalitat cardiovascular que això comporta? El nostre genoma està mal dissenyat? Com pot ser que estem desenvolupant malalties tan prevalents? De fet, aquí la diabetes és una de les poques que destaca que augmentarà en aquest període del 2002 al 2030. El que sabem és que aquesta obesitat, que està sota de totes aquestes malalties que comporten el risc cardiovascular, s'acompanya d'aquest clúster de malaltia metabòlica i que aquest clúster està associat intrínsecament a la resistència a l'insulina. O sigui que, en el fons, hem d'aprendre a llegir en el llibre de la mort per saber què ens pot mantenir vius. I llegir el llibre de la mort significa mirar de què es mor la gent. Aquest és el registre de l'Institut Nacional d'Estadística, en què hi ha el nombre absolut de gent que es mor de malaltia concreta. Aquí veieu que en groc estan directament relacionades amb la malaltia metabòlica i en gris indirectament relacionades amb malaltia metabòlica. Però això és una part del problema. Sabem que hi ha molta obesitat en el primer món, però una altra part del problema és el que passa en la major part del món. Sabem que no hem de ser tan etnocentristes, no ens hem de fixar únicament en mirar-nos al melic, sinó que també el que hem de saber és mirar què passa al nostre voltant. I cada vegada que s'admira en negre un d'aquests països, està morint un nen de gana en aquest precís instant, en aquest país. O sigui que realment, com podem combinar aquesta paradoxa d'increment de malaltia metabòlica, obesitat, malalties d'afluència en el primer món, amb aquestes malalties carencials a gran part del nostre món? Llavors, una part d'aquesta resposta pot ser mirant al passat. Sabem que hi ha una bomba de rellotgeria al nostre cos i en aquests moments, l'any 93, comença a posar dubtes si aquesta insulina és un pèptid letal. Realment, ara, mirant retrospectivament, bueno, realment
dona molta discussió i és molt cridaner que considerem la insulina com un pèptid letal quan tantes vides que salva, no? No és, la insulina endògena no és una proteïna que va contra nostra, sinó que és una forma de defensa i per això administrem insulina als nostres malalts, precisament com una forma de defensa de malaltia metabòlica, no? Però fixeu-vos que en aquell moment no es tenia gens clar, no? Que si la insulina i la transuresis era un villano, un còmplice o un company innocent. Llavors es començaven a elaborar complexes teories matemàtiques, no? Quan no se sap una cosa, doncs moltes vegades es fan servir les matemàtiques, s'elaboren clústers de factors de risc, que si un clúster és diferent de l'altre. I es comencen a elaborar controvèrsies que són molt realment espúries, que no arriben a intentar contestar la pregunta. En el fons, aquest autor, L. Ferranini, es planteja sí que la definició de síndrome metabòlic, com ho coneixem avui en dia, no serà més que una solució en busca d'un problema, més que un problema en busca d'una solució. I per això es van fixar en un terme que era molt complex i que estava a sota d'aquests problemes de malaltia metabòlica, com és la resistència a l'insulina. I per estudiar aquesta resistència a l'insulina vam decidir de ficar-nos a fons. I ficar-nos a fons significava fer un test tan complicat com aquest, en el qual administràvem glucosa intravenosa i insulina en el temps 20. Aquesta glucosa el que fa és oscil·lar, evocar una secreció d'insulina endògena. I aquesta insulina exògena el que fa és variar més els nivells de glucèmia endògena. Es mira en cada malalt 34 vegades tant la glucèmia com la insulina. I aquestes 34 vegades, aquests 68 valors s'introduixen en un software informàtic que va desenvolupar Richard Berman al principi dels 90 i es dona un valor únic de sensibilitat a l'insulina. Es van fixar en aquests termes tan complexos perquè pensaven que el terme era complex i que simplement mirant una glucèmia i la insulinèmia pues, tenia molt de soroll i que així serien molt més curosos en l'avaluació del risc de malaltia metabòlica als nostres malalts. Hem de dir que vam ser els primers a l'estat a introduir aquest test i que després hi ha més grups que s'han ficat en aquest terreny. Al mateix temps que vam avaluar aquesta resistència a l'insulina de forma tan fina, vam tenir una informació que es va venir d'una forma absolutament casual. Vam observar que malalts amb malaltia infecciosa, amb sida, ja sabeu que a principis dels 90 la sida encara estava a la seva evolució, malalts amb sida que tenien una malaltia inflamatòria infecciosa ben coneguda, tenien un paràmetre d'hemoglobina glicada, de control del mal diabètic, una hemoglobina glicada espúriament alta. O sigui que tenien glucosa normal i hemoglobina glicada alta. Aquesta informació que podria passar inadvertida, es va cridar molt l'atenció. Com pot ser que un malalt que té una malaltia inflamatòria, una malaltia infecciosa, tingui una hemoglobina glicada alta amb una glucosa normal? Llavors, la resposta a aquesta pregunta, no explicaré tota la trajectòria, però simplement vam acabar en aquesta molècula d'aquí, que no sé si es veu aquí a mà dreta, però sobretot a la mà esquerra, és una molècula que es diu ferritina. Vam veure que la ferritina estava incrementada als malalts amb sida, i que aquesta ferritina incrementada s'associava a hemoglobina glicada. O sigui, com pot ser que una molècula com la ferritina s'associés amb la hemoglobina glicada que estava a l'animal diabètic? Llavors, la resposta a aquesta pregunta va ser la mare, diguem, podem dir que és la mare de tota la nostra recerca, perquè aquesta ferritina sabem que està incrementada en un 50% de la seva variabilitat per la inflamació i en un 50% per al ferro. I a partir d'aquí, d'aquí ve quasi tota la nostra recerca actual. Fixem-nos en la inflamació. En aquests moments ningú parlava d'inflamació. Actualment, quan un mira els journals de malaltia cardiovascular o els journals metabòlics, parlar d'inflamació està en la cresta de la ola. En aquell moment ningú parlava d'inflamació. Bueno, què vol dir inflamació? Per intentar respondre què vol dir inflamació, al final hem donat moltes voltes, i la resposta definitiva està en el nostre passat. Per què la inflamació actualment ens és beneficiosa comparativament amb el que passava fa 10.000 anys, els nostres avantpassats?
Nosaltres vam passar, quins problemes patien? No patien uns problemes de sobreexcés d'aliments, sinó que el que patien era exactament el contrari, estaven buscant aliment. De fet, avui en dia, com hem dit, hem vist abans, la gent es mor de gana. I elaborava instruments per no morir-se de gana. Instruments que intentava polir molt bé. Elaborava estratègies de caça. I com veurem, aquestes estratègies eren fonamentals per obtenir aquest aliment. Però hem de ser conscients que actualment, si calculem la quantitat d'energia total de la nostra dieta que no tenien els nostres avantpassats, veiem que és el 72%. Si el 72% de tota l'energia que tenim, que ingerim en la nostra dieta diària, no la consumien els nostres avantpassats. És a dir, que no ha canviat el nostre genoma, sinó que ha canviat és la nostra alimentació. Una altra cosa que ha canviat és la lluita contra la infecció. De fet, quan mirem, si us agrada una mica l'arqueologia i mireu de què es moren els nostres avantpassats, almenys els més famosos, doncs veieu que realment alguns els feien trepanació perquè tenien malalties infeccioses i, per exemple, aquest home de gel que es va trobar a la frontera austro-italiana, el famós home de gel que va posar tant impacte als mitjans de comunicació, en el fons va ser ferit per una fletxa. I per això va morir aquest home de gel, per aquesta fletxa. I si anem als egipcis una mica més enllà, veureu que el rei, aquest faraó, va morir a partir d'un accident d'esport. Va caure d'un carro, estava fent carrera de cavalls i va caure del carro. O sigui que la gent es moria d'infecció, per traumatisme, per ferides, que avui disposem d'eines per curar aquestes ferides, però en aquell moment aquestes eines no eren tan efectives. O sigui que la nostra evolució, des dels nostres avantpassats fins a l'home de l'ordinador, aquesta evolució, a part d'aquesta evolució exògena, visible, aquesta evolució aparent, tenim una evolució interna, o sigui, eines que hem anat construint per lluitar contra aquesta infecció. I veureu que aquestes eines són molt boniques, extremament atractives. Aquí tenim la immunitat celular, com aquesta immunitat celular ha anat evolucionant per atacar aquesta infecció que ha actuat de barrera selectiva, de filtre selectiu de la nostra supervivència. És a dir que la teoria que hem elaborat junts amb el doctor Ricard és que aquest dejuni, aquesta busca de l'aliment, juntament amb la infecció, el traumatisme, actua com a pressió evolutiva en aquesta trajectòria humana. I hem elaborat un model segons el qual la nostra malaltia metabòlica, aquesta resistència a insulina, aquesta aquí sota, està modulada per diferents factors. Està modulada per la resposta a la inflamació evocada per el traumatisme i per la sepsis. Això és, lògicament, els primers models d'inflamació que vam estudiar bé. Però ara sabem que hi ha infeccions cròniques molt prevalents que molts de nosaltres tenim. El 50% de nosaltres tenim aquesta infecció crònica a la nostra boca. Tenim periodontitis. Sabem que el tabaquisme evoca aquesta reacció inflamatòria. Sabem que l'envelliment és una forma d'acúmul d'inflamació. Sabem que la nostra dieta evoca més o menys resposta inflamatòria i que l'activitat física també determina que la resposta inflamatòria estigui més o menys modulada. I en el fons vam contribuir a dissenyar una nova forma d'evolució síndrome metabòlic com a conseqüència d'una inflamació crònica subclínica que estava a la part del darrere del desenvolupament de la diabetes tipus 2. Aquest model que vam construir a final dels anys 90 ens va ajudar a dissenyar un programa científic de la Societat Catalana de Diabetis. L'any 2000 vam elaborar aquest simposi que vam titular Insulinoresistència i inflamació. Hem de dir que vam ser una mica criticats per la nostra societat perquè vam dir, bueno, què és això d'inflamació, resistència a insulina? En aquell moment ningú parlava d'inflamació. I vam ser criticats perquè vam dir que era massa prematur parlar d'això. Estem parlant del 28 d'abril del 2000. Curiosament, dos mesos després, un grup de Harvard va
organitzar una taula rodona al Congrés de l'Americana de Diabetes que es titulava exactament igual, Insulin Resistance and Inflammation. I ara, actualment, tothom parla d'inflamació com a que està a la part del darrere de molts events metabòlics. Però a part de l'inflamació tenim l'altra part, el ferro. Si aquesta ferritina puja perquè tenim més ferro endogen, més perquè estem inflamats, però també puja perquè tenim més ferro. Què vol dir que tinguem més ferro? Té importància? De fet, estem preocupats pel contrari, no? Que els nostres fills tinguin una alimentació suficient en ferro, que sigui suficient enriquida en ferro, perquè no s'obolim anèmia, que no s'obolim retras psicomotor per la pròpia anèmia hipocromba, però no estem preocupats per l'excés de ferro. Però nosaltres hem passat d'alguna forma sí, perquè, bueno, de fet, estàvem fent servir sangries, que estaven evocant contínuament com a tractament de qualsevol malaltia. Ja sabeu que a finals del segle XIX, inclús a principis del segle XX, i en un tractat de l'avançat del segle XX, 50-60, encara ha estat escrit les sangries i les sanguijuelas sangoneres com a tractament de multitud de malalties. O sigui que realment el fet de sagnar el malalt feia alguna cosa. I ara sabem que la placa d'ateroma, en un terme que nosaltres vam etiquetar d'ateroferrosis, a la placa d'ateroma, a part d'haver moltes coses, molts lípids, també hi ha ferro en aquesta placa d'ateroma. I aquí veieu a la portada de la revista Science la preocupació de que els metalls estan tenint a la malaltia humana. Nosaltres quan vam començar aquest aspecte, als anys 90, encara no s'havia experimentat tant aquest concepte, però vam dissenyar un estudi, ja que el ferro significa oxidació, el ferro és un element que s'oxida molt fàcilment i que s'incorpora a molts als nostres teixits, a les plaques d'ateroma, significa peroxidació lipídica, significa radicals lliures. Vam dissenyar aquesta intervenció terapèutica en malalts amb diabetes tipus 2 que tenien la ferritina alta però que tenien un bon control de la diabetes. En aquesta intervenció el que vam fer és estudiar tant a nivell basal com als 4 mesos i a l'any una sèrie de paràmetres metabòlics i RT vascular. I per resumir, per no fer-me gaire pesat, el que vam descobrir és que la vasodilatació endotelio independent millorava per fet de donar sang. Si millorava, aquells malalts que disminuïen més la ferritina eren aquells en què la vasodilatació augmentava més. No només això, sinó que baixava la hemoglobina glicada i millorava la sensibilitat a l'insulina. I es comportava com si afegim una metformina al nostre tractament, un tractament antidiabètic estàndard. O sigui que el fet de donar sang és com si fos un fàrmac addicional sobre els fàrmacs que tenim a la nostra farmacopea. I a part d'aquesta línia de ferritina, d'inflamació i de ferro, més recentment hem incorporat, o aquest matí he explicat, una forma d'estudiar més a fons que és com impacta aquesta inflamació sobre la nostra teixit adipós. Aquí el que es pot veure és com el teixit adipós està distribuït sota la pell i com a mà dreta aquest teixit adipós, que està en blanc, està augmentat en el malalt obès. I per això vam dissenyar aquest biobanc de teixit adipós amb aquests nodes que estem coordinant des de Girona. Perquè sabem que l'adipòsit és un excel·lent biocomunicador que està alliberant moltes substàncies en diàleg permanent amb el nostre cos i conté moltes cèl·lules, no només adipòsits, sinó cèl·lules que es diuen del component estromascular que estan interaccionant en aquesta inflamació. Hem dissenyat una estratègia, un model d'estudi en el qual els individus prims, a l'evolucionar a obesos, es van infiltrant amb cèl·lules macrofàgiques, estan inflamant aquest teixit adipós i aquest teixit adipós impacta sobre el metabolisme sistèmic i passem d'un estat de sensibilitat a l'insulina a un estat de resistència a l'insulina. I tot això finalment impacta en el nostre risc vascular. Això ho veiem en fotos en què els macròfags dels individus amb resistència a l'insulina estan infiltrant aquest teixit adipós i l'estan inflamant. I ara estem estudiant totes les proteïnes per un estudi proteòmic de l'individu obès, del teixit adipós de l'individu obès respecte al teixit adipós de l'individu prim. I estem caracteritzant proteïnes que són específiques del teixit adipós visceral o específiques del teixit adipós subcutani. Al mateix temps estem estudiant aquestes cèl·lules que estan al voltant dels adipòsits
i estem veient com l'activitat antiinflamatòria està disminuïda en els individus amb diabetes tipus 2. Aquí veieu una d'aquestes proteïnes. No sé si ho veieu bé perquè hi ha massa llum, però aquí a la mà dreta veieu la composició d'una d'aquests components. I ens hem plantejat com disminuir aquesta inflamació del teixit adipós. Una forma és donar aspirina, el clàssic antiinflamatori. Donem aspirina. I el que vam observar al donar aspirina és que la inflamació disminuïa, però la resistència a l'insulina, que està a dalt, es mantenia perfectament mantinguda al mateix rang, és a dir, que no es modificava. En canvi, el que es modificava és la secreció de l'insulina, que està baix, augmentava la secreció d'insulina, malgrat aquesta disminució de proteïna C reactiva i d'àcid úric. El que van demostrar en experiments in vitro és que l'aspirina, un derivat de l'aspirina, es comporta com un secretagog a nivell de la cèl·lula beta, és a dir, que realment el que augmentava és les corrents de calci a nivell de la cèl·lula beta que evocaven una secreció d'insulina. Un altre fàrmac que es dona en els malalts diabètics és la metformina, és el fàrmac més prescrit als nostres diabètics tipus 2. I el que hem demostrat recentment és que la metformina el que fa és disminuir, a més de molts efectes que fa, normalitzar la glucèmia, el que fa és disminuir la inflamació d'aquest teixit adipós. Com veieu aquí, quan s'administra un bloquejador de la metformina, al final la metformina deixa de tenir efecte. I per últim, un dels elements que estem identificant com importants en aquesta inflamació és un dels elements que no tenim en compte quan mengem. Sempre que mengem, sempre parlem de carbohidrats, lípids i proteïnes, però no parlem dels components no nutricionals, que poden ser tan o més importants com els nutricionals. Estem parlant de components de les parets bacterianes del nostre cos. Aquests components de les parets bacterianes que estan al nostre cos i que pesen d'un quilo a un quilo i mig estan impactant la nostra fisiologia. Cada vegada que mengem, aquí veiem que si mengem una dieta rica en greix saturat, veiem com aquestes parets bacterianes estan absorbides de forma més important en comparació amb una dieta mediterrània. I el que cada vegada estem veient millor és que com aquestes parets bacterianes s'estan incorporant al nostre teixit adipós i estan evocant una resposta inflamatòria importantíssima i que podem i que estem aprenent a modular. Perquè realment no som conscients de que a la llengua tenim totes aquestes bactèries. A la nostra llengua i al nostre cos tenim més bactèries que cèl·lules eucariotes. 10 vegades més bactèries que cèl·lules eucariotes al nostre cos. I aquest científic és conscient i diu que realment el primer que vol fer és agrair-li a les bactèries al seu cos que l'haguessin mantingut sa per arribar a obtenir aquest premi. Perquè l'estudi d'aquestes bactèries pot ser importantíssim. Sempre s'ha dit que el genoma humà ha sigut un gran avenç, però hem de pensar que el genoma de les bactèries al nostre cos és 100 vegades superior al genoma humà. I l'estudi d'aquesta complexitat es pot donar molta informació. Estem aprenent a caracteritzar aquestes espècies. Hem de pensar que estem parlant de més de 100.000 espècies bacterianes diferents. Estem parlant de 100.000 seqüències de DNA que es poden obtenir en una femta normal. És a dir, que en el fons el nostre problema és que potser hem de fer una revolució copernicana. Sempre ens hem centrat en l'estudi del nostre cos per aprendre què passa al nostre cos. I potser, tal com va dir Copèrnic, el problema no és que la Terra no està al centre de l'univers, és el Sol al centre de l'univers. Aquí teniu la radiació de fons del nostre univers. I d'aquesta radiació de fons, l'evolució i el canvi i el salt tan important que hi ha hagut fins que nosaltres hem aparegut. Aquesta complexitat de l'univers, aquí reflexada en aquesta galàxia del barret, com aquesta Terra segurament no està en el centre, tal com deia Ptolomeu, sinó que hem de girar al voltant d'unes bactèries d'un medi ambient en el qual, a part de les 5.000 espècies de bactèries diferents i de les 5.000 espècies de virus que tenim de forma normal al nostre budell, els estem oblidant del tot i potser han de ser al nostre centre per saber com conviure, com col·laborar amb aquesta simbiosi dels organismes. Per concloure,
el que hem contribuït a canviar és l'escenari de la resistència a l'insulina. A finals dels anys 80, el que se sabia és que la resistència a l'insulina era el diàleg entre un pàncreas, una cèl·lula beta que produïa insulina i que feia el seu efecte sobre el fetge, el teixit adipós i sobre el múscul. Si això funcionava malament, teníem la malaltia cardiovascular. El que hem après és que tot això és molt més complex, que a part del fetge, el teixit adipós, el múscul, tenim molts altres teixits, les que havíem deixat de banda. Tenim, per exemple, el budell, amb aquest quilo, quilo i mig de bactèries. Tenim l'os, tenim multitud d'accions a nivell del pulmó. I aquestes accions de l'insulina sobre aquests òrgans estan modulades per la infiltració local d'aquests òrgans per al sistema immune, pels macròfags. O sigui que tot això és un diàleg constant de tots els teixits, en tots els teixits que estàvem ignorant. I d'aquesta complexitat podem aprendre molt. De fet, tal com deia Buda, la visió parcial d'un problema, centrar-nos simplement en el més cridaner d'entrada, en el fons implica més desconeixement que coneixement. Segons de la part de l'elefant que et fixis, podries dir que és una llança, que és una serp, que és un arbre, que és una paret, que és una corda, però això és perquè no veiem a l'elefant global. En el fons, podríem dir el mateix de cada component que hem estat estudiant per separat. Un podria dir, no, és que és la resistència a insulina, no, és que és la immunitat innata, no, és que és l'endoteli, no, és que... No, és que és tot el que realment ens ajuda a comprendre la magnitud del problema. I aquesta dinàmica en xarxa és la que ens ajudarà a resoldre, si podem, i contestar alguna d'aquestes preguntes. Estic acabant, ara comencen els agraïments. I per començar els agraïments vull parlar-los de la nostra aventura humana. La nostra aventura humana va començar fa uns quants milers d'anys, la qual, a part de lluitar contra la gana i contra la defecció, els nostres avantpassats van arribar a comprendre que lluitant sols no podien arribar enlloc, o sigui que havien de col·laborar si volien portar a terme una empresa tan feixuga com és caçar un mamut. Per exemple, nosaltres vam ser afortunats recentment de signar, aquí estem aquí, un gra de sorra, en aquesta publicació en el Nature Genetics, i aquí, això dona la magnitud de la resposta que es volia donar. Un gra de sorra col·laborant amb centenars d'investigadors per intentar respondre una pregunta. I aquesta diapositiva l'he mostrat algun cop, però m'agrada insistir-hi que, així com a alguns els agrada molt jugar amb els peus, a nosaltres ens agrada jugar amb la pilota. I hem de també agrair a aquelles persones que han jugat amb els peus contra nosaltres perquè ens ha ajudat a ser més forts i a superar-nos a nosaltres mateixos. A nosaltres el que ens agrada és la pilota. La pilota per nosaltres és la recerca. I quan surto de Girona per explicar el que estem fent i les col·laboracions que estem establint, doncs sempre situo a Girona al mapa. Girona? On està Girona? I sempre dic, no, és que Girona està a prop de Barcelona, aquí al nord, un centenar de quilòmetres més al nord de la ciutat de Girona, al voltant d'aquest riu, en aquest hospital que es veu així, que he vist des de més a prop, des d'un globo, té aquesta perspectiva. Aquí, en aquesta part d'aquí, està la biblioteca de la que partíem, l'única estructura de recerca que hi havia a principis dels anys 90, la biblioteca, i que actualment és una part del laboratori de recerca. I vull primer agrair a la bibliotecària. Sembla és un element importantíssim, sobretot quan un no disposa de més elements, una bibliotecària que funcione de forma correcta i eficient, localitzant articles, actualment és molt fàcil localitzar articles, és facilíssim, en aquests moments no era tan fàcil, i que te recolzi en el dia a dia, en la setmana a setmana, buscant articles, no sabeu l'ajuda que significa. Importantíssim i bàsic. I Esther Sarria encara està a l'hospital de bibliotecària i vull agrair-li a ella tota l'ajuda rebuda, a més una ajuda desinteressada. A continuació, vull agrair a la Joana Gonzaga i la Mariusa Benaïssa. La Mariusa Benaïssa és una infermera de laboratori
ja jubilada, la Joana Gonzaga, és actualment adjunta de l'hospital. Elles ens van ajudar també d'una forma desinteressada en un moment en el que l'estructura per fer recerca estava en bolquers. Però recordeu aquesta prova? Sabeu què significa fer aquesta prova? 34 punts de sèrum en cada malalt. Això és una prova que realment, sobretot la primera mitja hora, que els punts estan molt junts, costa molt. Llavors, sense la Joana Gonzaga, que es va ajudar desinteressadament, i sense la Maria Luisa Benaïssa, no hauríem lograt mai arribar a fer aquesta prova. A part d'ells, a continuació, vull agrair al doctor Joan Vendrell de Tarragona, ja heu vist, una altra vegada, insisteixo, no hi ha laboratori de recerca, gràcies a ell vam poder fer les primeres publicacions de recerca de qualitat. I realment, després de 20 anys, continuem la nostra col·laboració. També vull agrair a la doctora Roser Casamitjana, perquè després d'acumular 3.000 tubs d'aquell test de Minimal Model, 3.000 tubs que ningú volia analitzar insulina, ella, de forma altruista, ens va ajudar, ens va donar un cop de mà i ho va fer tot fàcil. Vull agrair al doctor Toni Castro, al doctor García Bragado, per la seva col·laboració en els tests de retirada vascular, al doctor Joan Sala, al doctor Rafael Messià, per alguns estudis que hem fet conjuntament, i el doctor Martí Vallès, doctor Pere Turquet de nefrologia, també per la recerca que estem actualment portant en marxa. També aquí el laboratori s'ha ajudat de forma molt eficient amb la doctora Núria Alessandre i el doctor Manel Ramírez. A part del nostre hospital, el nostre ambient, en l'ICS, he d'agrair a aquestes persones. Hem col·laborat amb tots els hospitals de Barcelona. En endocrinologia, el doctor Rafael Simó, doctora Cristina Hernández, en nefrologia, el doctor Dani Serón, el doctor Paco Moreso, de Bellvitge, el doctor Gómez, el doctor Soler, i de Can Ruti, la doctora Mariusa Granada, i actualment el doctor Dávalos, que està allà i que vam col·laborar als primers estudis de ferritina en malaltia, en ictus, en malaltia isquèmica cerebral. I fora d'aquest entorn de l'ICS, també el doctor Vázquez, el doctor Zamora, de l'Hospital de Blanes, el doctor Conjet, el doctor Gómez, el doctor Pablo Engel, de l'Hospital Clínic, i la doctora Susan Webb i la doctora Montserrat Beget, que ens van ajudar a estudis de genètica d'hemocromatosis en alguns d'aquests malalts. Sortint de Catalunya, aquests són els principals col·laboradors, el doctor Antonio Zurzano, fora de l'entorn sanitari, catedràtic de Biologia Molecular de la Universitat de Barcelona. De Màlaga tenim uns bons amics de hospitals diferents, els caps de servei són el doctor Federico Soriguer i Francisco Tinaones. De Madrid, el principal col·laborador és la doctora Belén Peral, que ens ha fet la proteòmica, el doctor Santiago Rodríguez de Córdoba, de Galícia, de Santiago, el doctor Carlos Dieguez, el doctor Felipe Casanova, d'Astúries, ens ha cedit un estudi poblacional molt ben elaborat, l'estudi Astúries, el doctor Elías Delgado, la doctora Patricia Botas, i de la Clínica Universitària de Navarra, el doctor Javier Salvador, el cap de servei, i la investigadora principal, la doctora Gemma Frubeck. Sortint d'Espanya, sortint de l'Estat, aquestes són les principals col·laboracions que hem mantingut. Com som perifèria, vam començar a col·laborar amb la perifèria. I quina és la perifèria més perifèria d'Europa? Polònia. Som polonesos i vam col·laborar amb polonesos, no? Llavors, en un congrés de l'European Association for the Study of Diabetes, vam coincidir amb el Marek Stronkowski i vam veure que teníem línies de recerca molt similars sobre el TNF-alfa, no? I vam començar a col·laborar i hem tingut una col·laboració molt fructífera amb papers en revistes d'impacte. De fet, us recomano anar a Polònia. És proverbial el cuidado que tenen els polonesos amb els seus forasters. Per ells hi ha una frase que diu que el foraster és un déu i realment et sents molt ben tractat a Polònia. Aquesta foto va ser l'any passat al Congrés de la Societat Polonesa d'Endocrinologia, que es va fer a Cracòvia, la Cracòvia de veritat, no la de TV3, i realment em vaig sentir molt a gust amb ells. A part de la perifèria, això és Bialystok, està a la frontera amb Bielorússia, que a l'hivern arriben a 30 graus sota zero i realment fa molt de fred allà, a Bialystok. Hem col·laborat amb el doctor Michel Pujat, de Lió, més a prop, la doctora José Hanberg, de la Universitat d'Aarhus, Dinamarca. Més recentment, la doctora Geltrú Mingrone, la doctora Melania Banco,
de la Universitat Catòlica de Roma, el doctor Matthias Bluer, de la Universitat de Leipzig, el doctor Remei Bourcelain, de Toulouse, que és el coordinador del projecte europeu que estem en curs, el doctor Massimo Federici, també de Roma, de la Universitat Tor Vergata, i finalment el doctor Richard Barton i Jeremy Nicholson, que estan a l'Imperial College de Londres fent actualment estudis de metabolòmica i metagenòmica en el projecte europeu que estem en marxa. I sortint d'Europa, també he d'agrair als japonesos, que no conec personalment, només conec a través de l'enviu de mostres, ni la cara que fan, no sé la cara que fan, però a partir de mail col·laborem d'una forma molt eficient. Vam enviar les mostres per analitzar la SPA, surfactant protein A, només ells tenien el kit, i vam elaborar un paper en Diabetes Care, i per això he d'agrair la seva col·laboració, el doctor Takahashi i el doctor Shiratori. No els conec, dic personalment, però són molt col·laboradors. També l'autora Bàrbara de Curtent, de la Universitat de Melbourne, també col·laboració via mail, e-mail. Doctor Antonio Tatarani i doctor Nous, que són els investigadors principals de l'estudi dels índex PIMA. Els índex PIMA són els que tenen la prevalència de diabetes més alta del món, 50%. De la seva població són diabètics, 50%, heu sentit bé. I més recentment estem començant a col·laborar amb l'autora Elba González, de la Universitat de Guanajuato, que està a León, a Mèxic. Amb totes aquestes col·laboracions, simplement fer un resum de les nostres contribucions com a institució a la literatura, i m'agrada recalcar que el nostre hospital és el quart de l'Estat en qualitat mitjana de les publicacions. Sí, ho he dit bé, és el quart de l'Estat. Sí, primer és l'Hospital de Bellvitge, segon és l'Hospital Germans Trias i Pujol, tercer és l'Hospital Clínic de Barcelona, i el quart és el nostre, i a continuació està la Vall d'Hebron. Això estem parlant de qualitat mitjana, però si ens fixem, per exemple, en el número de papers que estan en el top de l'especialitat, que és aquesta columna d'aquí, veieu que és un 25,5%, que és molt similar al clínic, que és un 25,3%. Sí, allò que parlem d'eficiència en les... Bueno, això que avui es parla tant d'eficiència, l'important que és rentabilitzar al màxim la inversió, hem de saber que la inversió de les altres institucions que estan al nostre voltant és 100 vegades superior. Aquí ha sortit aquesta diapositiva, no sé per què, perquè aquí hi ha una taula de les 18 centres, abans eren hospitals, aquí havien d'estar els 18 centres, la informàtica ens ha jugat una mala passada, no entenc per què, però aquí haurien de sortir aquests 18 centres, i dins d'aquests 18 centres nosaltres estem a la posició 18 de tot l'Estat en qüestió d'activitat científica en general, no només hospitals com hem vist abans, i el ciber d'obesitat en el qual estem quatre nosaltres és el 16. I finalment agrair a tots els membres del servei que amb la seva col·laboració diària, el seu recolzament en l'aportació de malalts i la discussió científica i el treball en laboratori ens han conduït fins aquí. Aquí estan alguns d'aquests, no tots, la majoria, gràcies a tots. I finalment m'agradaria posar un email que vaig escriure a tots ells el dia següent que vaig saber que m'havien aconseguit el premi. I una cosa que repeteixo aquí perquè penso que s'ha de dir. Els vaig dir que del que estic ben segur és que el mèrit no és d'una persona i que Girona, vosaltres, té un microclima especial i únic. Bueno, com hem vist abans, la Terra no és el centre de l'univers i Girona tampoc és el centre de l'univers, no és el centre del món, però Galileo ja va descobrir que la Terra no és el centre d'aquest univers i en canvi és essencial pel nostre benestar. I el microclima no surt per atzar. Les condicions meteorològiques han de ser governades d'una forma molt curosa i això és el que més s'agraeix. I sense la vostra feina, il·lusió i les vostres ganes això no hauria estat possible. Ja sé, ho repeteixo de forma pública, perquè estic convençut de tot això. I aquestes condicions meteorològiques, elaborades i cuidades de forma molt curosa, són governades pel doctor Ricard. Gràcies, Bifredo. Vull agrair a la meva família, tota la meva família ve d'un poble que no coneixeu, la majoria de vosaltres, que es diu Samos, que està al camí de Sant Jaume. I en aquest poble, aquest monestir benedictí, que durant generacions ha ofert una educació superior, universitària,
de grau universitari, no actualment, però abans sí, a la seva població d'una forma gratuïta, durant generacions. I finalment, en el fons, estem en aquest món per als altres i vull agrair a la meva família i a la meva dona tota la seva ajuda. Gràcies.